Senyores i senyors, molt bona tarda a tothom i benvinguts a la piscina de Sant Sebastià en aquest partit de l'Ens Champions League que enfronta el Zodiac Atleti Barceloneta i el Jadran Caribe de Montenegro. Per part del Jadran jugaran amb el número 1, Petar Tesanovic. Amb el 2, Marino Chagali. Amb el 3, Vlado Popadic. Amb el 4, Dimitri Obradovic. Amb el 5, Dujan Vanicevic. Amb el 6, Konstantin Averka. Amb el 7, Danilo Radovic. Amb el 8, Filip Gardasevic. Amb el 9, Uros Bučurović. Amb el 10, Vladan Spajić. Amb l'11, Nikola Birkić. Amb el 12, Marko Petković. I amb el 13, Darko Djurović. L'entrenador és Petar Radanović. I per part dels nostres jugadors, per part del Zodiac Atlètic Barceloneta, jugaran amb el número 1, Dani Pinedo.
per jugadors del Jadran Carine. Exclusió temporal del jugador número 9 del Jadran, primera. Gol del Jadran, empat del partit, Dimitri Obradovic. Thank you.
Ens presentem per al del Joan número 2 del Fòria, el Campèdic Barceloneta, primera. Thank you.
l'associació temporal del jugador número 11 del Foli Acadèmic Barceloneta, primera. Primera possessió del segon període, els jugadors del Foli Acadèmic Barceloneta. Thank you.
Exclusió temporal del jugador número 4 del Gerard Cariné, segona. Exclusió temporal del jugador número 11 de l'Alforia Catet i Barceloneta, segona. Thank you.
con Valjavan Kaline, con Danilo Radovic.
primera posició del tercer període per jugadors del Zodiac Athletic Barceloneta. Barceloneta, tercer gol de Mar.
excursió temporal del jugador número 11 del Jadran Cadiner, primera. Primer temps mort sol·licitat per l'entrenador del Jadran Cadiner. El temps mort sol·licitat per Jadran Cadiner, 2:45 per finalitzar el tercer període. Zodiac Atlètic Barceloneta 9, Jadran Cadiner 4. Exclusió temporal del jugador número 2 de Zodiac Atlètic Barceloneta, segona. Gol del Jadran Cadiner, gol de Flamen Espais. Exclusió temporal del jugador número 10 del Jadran Cadiner, primera i primer temps mort sol·licitat per l'entrenador.
nord Austria Athletic Barcelona. Finales del temps valorat pel Zoya, que atleti Barceloneta, 32.8 per al final de la tercera era. Zoya, que atleti Barceloneta, 9, Jada, Carine, 5, Somiolis.
primera posició d'aquesta referida per jugadors del Zodiac Athletic Barceloneta. Thank you.
després de temporada el jugador número 2 del Zodiac Atlètic Barceloneta, tercera i definitiva. Exclusió temporal del jugador número 12 del Zadran Caimi, primera. Gol del Jadran Caimi, gol de Constantin Averka. Després de temporada del jugador número 7 del Zadran Caimi, primera. I passa, evidentment, després del jugador número 7 del Zodiac Atlètic Barceloneta, primera.
9 del Jordan Cariner, segona. Thank you.